Entre les novetats principals en la campanya de la renda destaca enguany l'augment de la quantitat mínima exempta de declarar, que fins ara estava en els 12.000 euros anuals. No estarían obligados a hacer la declaración aquellos que no cobren más de 22.000 euros, siempre que cobren de un solo pagador o siempre que segundo y siguiente no sea superior a 1.500 euros, y cuando cobras de más de un pagador que supera los 1.500 euros, cuando no superas 12.643. Tampoc tributa ja la prestació per maternitat i paternitat. Així, per tant, aquells que varen ser pares l'any passat no han d'incluir aquest import en la declaració. Aquells amb fills nascuts a partir del 2014 han de sol·licitar directament la rectificació a l'agència tributària perquè se'ls faci la devolució. A més, s'augmenta en 1.000 euros la deducció per maternitat per aquells amb fills menors de 3 anys escolaritzats. També pugen les deduccions per família nombrosa o cònjuge amb discapacitat a càrrec. La declaració de la renda 2018 preveu també una deducció pels damnificats per la torrentada del Llevant de Mallorca. Tienen derecho a aplicarse una deducción autonómica para paliar un poco el gravamen que les supone tener que tributar por este tipo de subvenciones. Amb tot, els experts aconsellen dedicar-hi temps i paciència i posar-se en mans de professionals. Hay una tendencia tal vez para ahorrarse una factura de un profesional, pues decimos, bueno, nos tienen que devolver pues 500 euros, pues ya está, digo que sí y ya está, ¿no? Y no es tan sencillo, a veces podemos estar diciendo que dando el visto bueno a una declaración, incluso cometiendo un error que se nos pueda sancionar. La campanya de la renda comença el proper 2 d'abril.